Hi ha rituals que passen de mans en mans, de pares a fills, i es indiquen que les tradicions compartides són les que mostren el millor camí, on es retroben mags, reis, pastors i pastores, llauradors i llauradores, buscant una llum, buscant l'esperança en un món millor, en el qual la humanitat mostra el millor d'ella mateixa i tot arriba a les nostres cases en forma del tradicional Betlem.